Bona vesprada i benvingudes i benvinguts a este primer programa de Caixa Popular Dona a Twitch. Per a qui no em conega, soc Emma Tomàs i vos acompanyaré esta estona junt amb Caixa Popular, una estona molt agradable que hem preparat per a totes vosaltres per a que passeu una vesprada molt a gust i més que en la meva zona està ara caiguent bona pluja, així que què millor pla que quedar-se així a este canal de Twitch, a este programa que iniciem avui i que és un programa que té la finalitat de donar més veu, més visibilitat a dones valencianes que han vingut xafant fort i que a poc estan deixant una forta petjada. Dones que van des de cantants, com la protagonista d'avui, com també actrius, escriptores, il·lustradores, humoristes, i cada mes intentarem conèixer-les més a fons, xerrar una estona en este programa i res, que esperem que estigueu ben a gust, que disfruteu molt amb nosaltres i que disfruteu també des del vostre raconet d'este canal de Twitch. Per a començar este programa, el primer programa, tenim avui una convidada de luxe. Ella és de Beniarrés, de la comarca del Comtat, del meu poble, i allí podem dir que l'hem vist tot el poble créixer professionalment. Ella és cantant i des de ben menuda ho tenia clar. És una dona valenta, lluitadora i no hi ha obstacle que no puga amb ell. Ara podem dir que està vivint un moment molt dolç professionalment, però jo sé que arribarà molt lluny. On ella es proposa, ella arribarà perquè és una artista del cap als peus. Si repassem la seva trajectòria, abans d'arribar fins avui en dia, ha actuat, ha cantat en orquestes, en bodes, ha interpretat diferents estils musicals i va ser a l'any 2018 quan va començar amb el grup Cactus i 2 anys després, a l'any 2020, entrava a l'Acadèmia d'Operació Triunfo. Jo crec que, com ja ho sabíeu, que avui la convidada que tenim és ni més ni menys que Samantha, una persona que ha arribat a tots els nostres cors. Des del minut zero de l'Acadèmia d'Operació Triunfo ens va enamorar i la tenim per fi així. Benvinguda a este primer programa, Samantha. Com estàs? Com va per Madrid? Molt bé, així fa molt bon dia, per allí no tant. No, està plovent, sí, està caigant una bona en aquests moments. S'està bé, fa fred, ja, però s'està bé. Sí, s'està bé, però també trobaràs a faltar el poble, no? Potser sí. Si troba a faltar, la veritat. Jo que sé, Beniarrés és casa, tan bonico, és tan acollidor, ells i la gent ho sap quin any. És un poble acollidor, ja ho sabem ben bé. I parlant de Beniarrés, el poble on t'hem vist créixer professionalment, recordes quan vas començar a cantar les teves primeres cançons? Recordes quina cançó va ser aquest moment que vas iniciar el camí musical? Home, i tant. Si ho recordes. Seria 2005. Seria 2005, perquè jo tenia 11 anys, anava a 5è, va ser una audició de cant, bueno, de l'escola de música que vaig cantar Enamorada, es dia? De Laura Pausini. Dos enamorados. Buah. Encara me'n recorde perfectament de tot. No sé, estava cagada de por, que ho vaig passar realment mal, saps? Sí. En cant estàvem Aina, Alba i jo. Jo estava cagada. I Alba estava, per lo menos estava en tercer, que tercer era com... Sí. I els teus pares què el deien quan dius jo de major vull ser cantant? T'han animat sempre? En veritat, jo sempre ho he dit. Jo, què va ser? O sea, ho he dit fins fa 2 anys, jo el que volia era cantar i sempre he dit que jo volia ser cantant. Ma mare, és molt difícil, estudia, perquè no tots arriben a ser cantant. Tu estudia. I jo estudiava, però no tampoc li feia molt de cas. O sigui, estudiava, aprovava i ja està. La meva prioritat no era treure'm una carrera, treballar, no. La meva prioritat era formar-me en la música, en el cant, en la interpretació, en lo que fora. Això era i ha sigut la meva prioritat des que tinc consciència. I els meus pares ho han sabut. Els meus pares han sabut que per a mi estudiar una formació, estudiar turisme, gestió administrativa, estudiar màrqueting,
Jo estudiava, jo m'ho treia, però no ha sigut la meva prioritat i, de fet, crec quan en este últim càsting et vaig dir, papà, mama, vas a presentar-me al càsting d'Operació Triunfo perquè m'apeteix, perquè vull provar, perquè vull veure què passa, perquè crec que puc. I ma mare em va dir, Samantha, jo crec que ja el toco. I tenies ahí l'espineta, no? Sí, i ma mare sempre ha sigut amb això superdifícil. Samantha, poques persones, però ma mare em va dir, Samantha, jo crec que ja el toco. I jo, ui, doncs pot ser, mare. I mira, doncs sí que va ser. Sí, va ser. I el més important és el suport dels pares, perquè si no comptem en el seu suport, jo crec que ahir estem morts. És superimportant i jo sempre l'he tingut. O sigui, en ningú moment m'han dit no el presentaré a càsting, és una feina. No. Fes el que tingues que fer i el que el faci feliç. I damunt, a mon pare li agrada molt la música, mon pare està supercontent de que jo cante, de que jo siga músic. No sé, ma mare està orgullosa de que jo vaig a complir els meus somnis. Encara, jo li vaig fer cas, sempre vaig estudiar, tinc els meus estudis, perquè mai es sap, però era com l'opció J. Jo primer tenia moltíssimes més opcions que anaven endavant i que sempre aniran endavant. Però sempre estan recolzant-me, o sigui, sempre. A mi una de les coses que més m'agrada de tu, n'hi ha moltes, el d'optimisme ho destaque sobretot perquè fan falta més persones com tu en aquest món, amb aquest optimisme i aquesta naturalitat que transmets. I també la forma de contar-nos des del minut zero el teu problema auditiu, la hipocúsia sensorial, que ho compares també amb gent com som miopes i gastem lentilles, com per exemple soc jo, i és que és veritat. La normalització de... Claro, a tu quan dus les ulleres et diuen «Però eres cega?» No. Si fuera cega no portaria ulleres de vista, no? Perquè no faríem mal. No. Entonces és com «No sabia que eres sorda». No soc sorda. És com «Ai, portes ulleres, no sabia que eres cega, tia». Saps? És igual. És simplement el mateix. I poden pujar-te les miopies, les dioptries, i a mi em pot pujar igual. Sí. L'únic que una cosa està com més vista, no? Més acceptada per la societat i en l'altra part no està tan vista. No coneixem a tantes persones que n'hi haurà, però potser no ho conten amb tanta naturalitat com ho fas tu. A mi em va costar, vull dir, anava amagant-me, mai em feia cola, mai anava en la cara, que no s'hi pogueren veure les orelles, perquè no m'apretia donar explicacions. Però no sé, de repent passen els anys i també era adolescent i passa. Has tingut alguna dificultat quan cantaves en el tema de seguir en una actuació en directe? Sempre. Sempre tinc problemes, sempre. Però ara ja m'han fet un molde per als INEAs, me'ls han fet aposta especialment per a mi, per a la meva dificultat. M'arriben esta setmana i ja per al pròxim concert vaig en els meus nous INEAs fets a medida. Estic molt contenta perquè és l'única manera en la que jo podria cantar. O sigui, no puc tindre uns INEAs estàndards, no? Necessito específics. I ja estic. Així que ja està. S'acabaran els problemes. En la pròxima actuació ja els estrenaràs en el pròxim concert. Per Gandia. Que Gandia ja està ahí, Gandia ja queda res. 2 setmanes. Estan a la venda i en queden poques, així que espavil. Espavileu-se que es quedeu sense entrar. Abans de passar a comentar un poquet la teva trajectòria professional, t'hem preparat un joc que és sobre la primera volta de Samantha. A veure, així el coneguem un poquet més a fons, vinculat tot amb la música. Si recordes quina va ser la primera cançó que vas cantar per a tu
o en públic? Abans has comentat una, no sé si era la primera de totes, però tu en la intimitat suposo que en cantaries més. En la intimitat no tinc ni idea. Perquè no recorde quan vaig començar a cantar, ni els meus pares tampoc, que és el que va ser tot el tall. Mentre començava a parlar, cantava. Però jo juraria... Jo me'n recordo, hi ha fotos de jo en la guarderia en un micro en la mà, rosa, d'una niña de la meva germana, entonces jo hauria començat a cantar alguna cançó, pues, Mónica Naranjo, que el disc este primer de Sobreviviré, que això crec que va ser 2099 inclús, pues jo crec que alguna d'eixes, però en públic, Laura Pausini i Dos enamorados. I ahí va ser quan jo em vaig enamorar de Laura Pausini. Que la imites molt bé, no? En alguna entrevista la veu de Laura Pausini la fas molt bé. Que t'he llegit alguna entrevista que ho has comentat. Molt bé tampoc, però si tinc que imitar algú que se'm dona mitjanament bé és Laura Pausini o Malú, però perquè són cantants que he escoltat tota la vida i les tinc més fetes. Interioritzades, sí. Sí, però bueno, que tampoc sóc una gran imitadora. I després també seria, qui va ser el primer grup o la primera cantant que vas escoltar? Jo crec que Spice Girls. El Wannabe. O un grup que es dia A las 10 en casa. Que això ho tenia la meva germana, no sé si era d'ella o d'una, no sé, que enamorada del novio de mi amiga, es algo que no puedo remediar. Bueno, és un temón. I això no sé ni quasi... Esa la coreografia. A las 10 la coreografia. Sí, sí. Jo crec que això té més anys. I després també un grup o cantant que vas començar a seguir per primera volta? RBD. Rebelde. Això va ser el meu primer concert. Vam anar a Benidorm els meus pares i la meva veïna Andrea i sa mare. De pòsters en l'habitació, de CDs, camisetes, tot. Jo era més de Rebelde Way, que era la versió argentina. Argentina. Esa era la mexicana, sí. Sí. La mexicana va arribar a Espanya en plan a fer gira i tot. Va estar almenys 10 anys de gira. L'Argentina crec que no va durar tant a nivell de musical. L'altra ha marcat més. La versió mexicana ha marcat més a moltes generacions. Si et diguera a tu, hi ha moltes generacions també de la meva edat, que jo soc un poc més major, però que també van veure el Rebelde mexicà, la versió mexicana. Si et diguera 3 grups artistes, quin diries que has tingut sempre com el teu top? Seria Despistaos, Cristina Aguilera o La Oreja de Van Gogh? Despistaos. Despistaos 100%. Vaig descobrir un disc que tenia la meva germana, un disc pirata, del disc A ti que te importa. No sé ni de quin any és, 2004, pot ser, no sé. I a partir d'ahí em vaig enamorar de Despistados. O sea, no els he vist en directe, no els conec, però si algun dia coincidim en l'estudi o algo, probablement plore. És prou probable. I una col·laboració, estaria molt bé una col·laboració amb Despistados. Estaria molt bé, no? La veritat és que sí. Ojalà. Sí. Estaria molt guai. I també ens ha marcat aquest grup en l'època de Física-Química, també es va marcar a molts. Moltíssima. I va ser com super mega boom per totes les generacions. Sí. I bé, anem a passar a repassar un poquet la teva trajectòria, perquè abans d'entrar a l'acadèmia t'hem vist, les persones més pròximes a tu, t'hem vist cantar a l'Orquestra Sigma i també fer moltes versions amb Jacobo, que per a tu és una persona molt important a nivell professional. Jacobo. Jacobo és el millor. En Jacobo he après moltíssimes coses. Jo crec que tots ens hem retroalimentat de tot.
Ell dominava molt els instruments, jo cantava des de feia un poquet més que ell, un poc molt. I crec que musicalment ens retroalimentàvem i tenim una connexió i continuem tenint una connexió molt guai, la veritat. I ens continuem duent-hi superbé. Vamos, Jacobo... És que ahir va començar també una història superguai i tots vam començar, no sé per què jo sabia que ell cantava, crec que vaig veure un vídeo en Facebook. I jo li vaig dir que si volia vindre a l'orquestra amb nosaltres, va vindre, i després vam quedar a ensaiar, però no vam ensaiar res, vam fer covers i covers i covers de cançons que no tenien res que veure en l'orquestra. I ahir va començar tot, això va ser 2016? 2015? No ho sé. I això l'altre dia, Sí. L'altre dia. I en l'orquestra, exactament, quina era la cançó que més t'agradava cantar quan estaves a l'orquestra? Pues possiblement Highway to Hell. Però també Shakira m'agradava molt, les cançons de l'Oreja de Van Gogh m'agradaven molt, però jo crec que Highway to Hell la que més. I la que menys? Que sempre tenim ahí una... Pues els passadobles. No perquè no m'agraden la cançó, sinó perquè no era el meu estil. Passadobles, quan anàvem a l'Espanya profunda, que ahí està molt de moda, i és com una hora de l'orquestra, són passadobles per a la gent més major i tal. I disfrutava un poc menys, però perquè no era el meu estil. No res més. A mi em posen un passadoble a les 2 del matí i te'l balla la primera. Sí, però a banda també és un gran aprenentatge estar en una orquestra a nivell musical. És increïble. Interpretes de tot. Aprens de tots, aprens del baix, del guitarra, del bateria, del tècnic de so, del tècnic de llums, del teu company, aprens de tot. Aprens a moltes coses, moltes hores de carretera, moltíssimes hores de carretera. Fas germanor, fas família, aprens també a cantar d'altra manera, no? Perquè són 5 hores de bolo. Igual cada dia tens un bolo. Tens que estar cantant 5 hores, aprens molt a controlar, a guardar veu. I això jo no ho havia fet mai, perquè no havia tingut mai tants concerts seguits i de tantes hores. Són 5 hores, és que és molt heavy. És molt. I per a la veu sobretot, no? Que després acabaràs de treballar en la veu molt feta a pols, no? Molt feta a pols, però això vaig aprendre a controlar, sobretot, a no donar-ho tot sempre. I sobretot a les hores que no estava cantant, doncs no parlar. Infusionetes, una bufanda en agost. El propòlio, no? El propòlio també va bé per a l'afonia. Propòlio, manta, inclús cortisona quan ja era... Nivell top. De no poder més ja en la veu. I després va arribar 2018, arriba Cactus amb el de Muro, Miquel, Dani, Bugui, Santi Matais, no sé si em deixa algú més pel camí, Dani, crec que l'havia comentat també. Si hagués de quedar-te amb alguna cosa del grup Cactus, en què el quedaries? Sé que n'hi haurà moltes, però sempre n'hi ha alguna cosa que destaca. Jo, la família que vam crear, sé que és supertòpic, però és que és així. Nosaltres, me'n recordo com vam anar la primera volta que vam anar a Catalunya, que ja era quasi França, o sigui, era frontera amb França, jo no sé quantes hores de furgona vam fer. Jo no ho sé. Tan bon rotllo, som tan amics, ens portem tan bé, ens cuidàvem tant tots, això que jo tinc un poc de mala folla, però quan em desperte, i eren tan bonicos, se ho preníem tot tan a conya, és que són preciosos. I crec que per a mi el viatge que vam fer a Barcelona no, a Catalunya, Massanet de Cabrenys, és la frontera amb França, o sigui, és que està superlluny. S'ho vam passar tan bé, o sigui, increïble. Jo em quedaria en aquests viatges d'hores de furgona i ja està.
I a banda, una de les últimes cançons, que jo crec que és un hit com és Cabrona de mi, una de les últimes cançons que vas cantar en Cactus, també el va donar molta sort en els càstings d'Operació Triunfo, perquè ahir encara no estava publicada la cançó i la van conèixer ahir, en Jo el me teu vaig càsting. jugar. Jo ja no sabia què cantar-li a Noemí i de fet vaig dir, me la juego, o me la jugué, no sé ni què vaig dir. I vaig cantar Cabrona de mi quan encara no havia eixit el disc, sense dir-lo res a la gent de Cactus, i a Noemí que li va agradar. Jo que no sé si no, és que no sé. No hi ha res que sigui casualitat i jo crec que tot porta una cosa, no? A mi Cactus m'ha donat molta confiança vocalment, en els escenaris, en els estudis, jo he après moltíssim i això ha sigut una evolució que a mi m'ha fet créixer com a artista i m'ha donat també el pas de dir, vaig apuntar-me a Operació Triunfo. I crec que el fet de que em donaren la pegatina cantant una cançó de Cactus no és casualitat. O sigui, que tot engloba tot el que ha passat. A voltes se'm fa super estrany tot el procés, perquè és com tres realitats. La realitat d'antes, la realitat de dins de la... No, almenys 5. És, antes d'entrar, la vida que tenia antes d'entrar era una. Quan vaig entrar dins era altra. Quan ens vam traure en quarantena, era una cosa molt rara i molt estranya. Després vam tornar a entrar i després vaig eixir. De tot això, en any i mig, 5 situacions no havia viscut mai, sumant la pandèmia mundial. Jo vaig entrar d'una manera i vaig eixir d'una altra, però durant el moment d'entrar i eixir, bé. Estàs com superprotegida, no hi ha res mal que centrar-te en cantar. El problema és quan eixes d'Operació Triunfo, perquè tu eixes d'Operació Triunfo i tens que ser un artista. I tens que tindre clar tot. Tens que tindre clar quines cançons vols fer, quina imatge vols transmetre, és impossible. I és molt difícil també mentalment, no? Impossible. A mi em trauen d'Operació Triunfo, firme per a Música Global i per a Universal, em porten a Madrid, anem a gravar un disco. Com? Jo? I tens que tindre clar quines cançons vols que siguin, quin artista vols ser, la gent es pensa que això és d'Operació Triunfo i tens que ser un artista i fer-ho tot superbé. I no es pot, perquè jo això és d'Operació Triunfo i no saps quin artista vol ser. I jo ara mateix estic començant a imaginar-me quin artista vull ser, però tampoc ho tinc clar. Entonces la pressió que tens dins de... És que és un artista, la gent veu com un artista i tu no saps ni el que acaba de passar. No entens perquè tens 300.000 persones pendents de tu en Instagram. No ho entens. No entens ni les coses bones i menys entens les coses roïns. Si jo no he fet res encara, què va passant? I és una pressió brutal que vas gestionant a poc, vas arrastrant, perquè un dia dius, però vaig a veure què està passant així. I ho gestiones, i ho parles, i ara jo començo a tindre les cadenes de la meva carrera i dic, vull que este videoclip aixina, vull que esta cançó aixina, vull que la produïsca esta xica, vull que me la dirigisca esta xica, esta persona, vull que el meu moño me el fecha esta, vull que em maquilli esta, saps? Però al principi era com, toma, va, pilates, i te se fa una muntona de coses i va vindre l'ansietat, va vindre atacs de pànic, jo i crec que el 80% de persones que han eixit d'Operació Triunfo, perquè és tot com superràpid. Eres un artista i ja està. Ara. Que som humans i a banda tot això li sumes la pandèmia, que estàs en l'acadèmia sense saber res de la realitat, i ses fora i dius, però què està passant en el món? De la nit al matí. T'enteres de tot això? No sabia què era i no entenia res. Què està passant? La gent s'està morint i jo no m'entera de res. No entenia absolutament res. No sé, vaig passar de cantar en un festival a cantar en el Wishing Center. El món se menja. I no saps què fer. Hasta que dius, vale, pues, no a fer teràpia. I jo vaig començar a fer teràpia
continuo fent teràpia, perquè ja no per la situació, sinó perquè jo crec que és supernecessari, però realment ha sigut superdur i superbonic, tot alhora. Ha sigut superguai, que està sent una experiència increïble, que ja comença a controlar, que ja comença a estimar, però al principi jo li diria a la gent, no us presenteu a Operació Triunfo perquè estava mal, perquè jo estava mal. Ara mateixa, en distància, en perspectiva, dius, ostres, que guai, quina oportunitat més xula, però... Mentalment és com una muntanya russa, no? De ara puig, ara baixa, no? Els sentiments i les emocions també que dius. Totalment. Preciós, eh? Una muntanya russa és això, per exemple, estàs pujant, estàs baixant, estàs marejat, però tu estàs passant bé, tens moltíssima adrenalina, però també és això, tens molta pressió, tens que donar moltes explicacions a tot el món, a tota hora. Mentre la gent el diu, que sort has tingut, que sort has tingut, no sé si és tanta sort, realment, o què, perquè jo no he tingut sort. Jo no vaig dir el dia de reservar-me el casting d'Operació Triunfo, a veure si tinc sort. T'ho has treballat, sí. Que això és molt important. Sí. I ha sigut molt cabuda en aquesta vida. I crec que això és superimportant també, eh? Sí, perseverant i tindre les idees clares d'on vols arribar. Això és molt important. Jo no t'arribes, no tens ni idea de què vas a fer, però bueno, anem i ja veurem. Sí. I a banda, en l'acadèmia també has format una família amb les companyes i companys d'esta edició i també va arribar al teu camí Flavio, que és una persona que t'ha portat moltíssim i jo considero que t'ha portat moltíssim i que feu bon tàndem, els dos. Pues sí. Jo, bueno, en general, els meus companys ha sigut increïble, sempre tens més afinitat en alguns que en altres per distància. Hi ha gent que no viu a Madrid i que no ens podem veure, però jo tinc Gerard, Hugo, Eva, Mayalen, Nia, Anahu, som família. Són les meves amigues, igual que Anne, tenim un grup en el que ens ho contem absolutament tot. Formen part de la meva família i Flavio ja és família, o sigui, ja és del poble, saps? Ja ningú s'estranya quan el puc fer. Sí, és un home més. I jo, la veritat, que superagraïda també per això, perquè em va costar molt fer. No, la gent m'acaba d'entendre, ¿vale? No, Beniarrés es com si tots fórem una família, entonces yo porté a mi novio famoso a Beniarrés, yo no sabía que podía pasar, pero la veritat que va estar molt, o sea, ell va flipar. Una rebuda increïble, per la gent m'ha anat bona, però amb una distància prou, o sigui, tampoc era un moment d'agobiar. És que molt en general em venia perquè mai m'esperava tot. I esperem que enguany també puguem viure l'any que ve les festes de Beniarrés i les conega per fi, que les ha viscut un poquet diferents, les festes. Aquestes festes de TT li dic, carinyo, a l'any que ve veuràs que guai. I em va dir, això em vas dir l'any passat. Jo no diguem res. Jo, sí, a l'any que ve sí. Este any ja sí que... I també parlant de les companyes i companys de l'acadèmia, si tingueres que col·laborar amb algú, en qui el faria especial il·lusió col·laborar amb una cançó, amb algun company o companya de la teva edició? Pues en Flavio me encantaría, en Eva, en Hugo, Nia, en Mayalen. En Mayalen segur que algun dia fem alguna cosa, segur. M'agradaria en tots. I a banda també, a banda d'este concurs, en alguna entrevista has comentat que t'agradaria entrar en Masterchef. Anit el van veure en Masterchef. Tens ahí algun programa que també t'agradaria passar per ell? Masterchef, jo crec que ja el veig candidata, perquè ahir el van veure totes i tots. I jo crec que el veurem pronte, esperem que el veurem pronte.
Masterchef, després d'anar i veure el que apreten, no ho sé, perquè van a saco, tenen molt poc temps, tenen també moltíssima pressió i no ho sé. Però, pues tu cara me suena, crec que podria ser, de moment no, i d'ací uns anys. I jo crec que... Bueno, el desafío que presenta ara Roberto Leal està molt guai. Sí, no l'he vist, no l'he vist. El desafío és com... Pues això, sí, el desafío. Sí, que vaig veure a Cristina Pedroche. Sí, això està guai. Acroyoga era? Era acroyoga o algo així, no? Ella, sí, però és que ella és una crack. O sigui, desafíos pocos. Ella està superforta, aquesta xica. Sí. I tirant ja cap a l'actualitat, la teva actualitat musical, després de Nada, Mar de Dudas, fa poc ens vas presentar La Partida, una cançó on el videoclip està dirigit per un director valencià com és Pau Berga, que és la segona volta que treballes amb ell, ja ho vas fer amb Mar de Dudas, i la veritat que el videoclip t'he de donar l'enhorabona perquè a mi m'ha encantat i crec que molta gent està esperant la segona part d'aquest videoclip, no? De com acaba aquesta història. La història acaba fatal, jo me'n vaig de casa perquè no puc més. Però hi ha una segona oportunitat. Que m'he trobat en la vida. És increïble, m'encanta. Damunt de la terreta, és que m'encanta, en sèrio. I crec que anem a treballar junts durant molt de temps. S'aproximen pròximes cançons d'ací poc? Com? O ara centrar en la gira? Sí. Jo que esperem que a octubre isca la pròxima cançó i ja no anem a parar. Jo crec que cada mes o cada mes i mig ixi la cançó. Sin parar. Pam, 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 pam. I ja l'any que ve anirem a per l'àlbum i a veure si podem fer gira també més gran, por si podem eixir i cruzar el océano. Depèn de com evolucione el tema de la pandèmia, que de moment pues van baixant els casos. Anem a veure què passa. Però, bueno, poquet a poc. T'has avançat a la pregunta perquè anava a preguntar-te per a quan creuar el Charco? Que crec que molta gent, molts fans estan desitjant-ho, d'Argentina, Colòmbia, de Perú. Volem que passi en 2022, però clar, necessitem molt més repertori, entonces no ho sé. Però passarà, de passar, passarà. Passarà. D'ací poquet, d'ací 2 dies estàs ahí. Ara estàs entrant la gira d'ací perquè també la tens l'agenda molt apretada. Vens a Gandia, a Castelló, a la Fira Troba'm, a Alcoi, també estaràs prop de casa, en Alcoi. I crec que a partir del concert de Gandia promet aquest concert, no? El concert de Gandia. Sí, perquè anem a nova, anem a canviar el show i tot. Jo crec que serà un moment diferent i a partir d'ahir, pues no, i tot. Anem a Madrid el 13 de novembre, el 14 de gener i bueno, jo del País Valencià, Gandia, Alcoi i Castelló, que en Castelló ixen les entrades el dimarts que ve. Apunteu-vos a l'agenda per a que estiguen ahí atentes. I a banda també, este diumenge, també el veurem en Barcelona, no? Amb la Fúmiga. Estarà també a Barcelona este diumenge. La veritat que ha sigut una cançó que ens ha regalat un gran estiu en el bon rotllo i comboi que genera esta cançó, que esperem pròximament que puguen tornar a regalar-nos un altre temacle, la Fúmiga i Samantha. Esperem que pronte repetisquen col·laboració, perquè crec que s'han quedat amb ganes de més cançons de la Fúmiga i Samantha. Ah, sí? Després d'aquest estiu. Jo crec que sí. Jo parle per mi, però crec que molta gent també estarà. Anem a fer un hashtag. Samantha i la Fúmiga trobata, per favor. I nosaltres les convoiem en seguida i pues fem un tema. He travat en castellà, si voleu, o sigui, en anglès,
Lo que vulgueu, Paco Brema, lo que siga. I, O podríem fer un remix de Ja no fa mal. sí, versió 2.0 del remix. En Zo. Voleu que fem un remix de Ja no fa mal en Zo? Clar, jo ho veig, Jo Jo també. ho veig. Jo ho diré. Ara ho parlarem. I abans de l'estiu, que jo fins l'estiu no m'espero aquesta cançó. Sí, no patiu. Ja us assegurem ara per Setmana Santa està. Per setmana, un poquet abans, ahir, per a gener o febrer. Per Nadal, la cançó de Nadal. Ens heu regalat la cançó de l'estiu, ara la cançó de Nadal. Estaria bé. Sí. Bé, ho parlarem. I tu també parlaves de fer el pròxim tema en la formiga en castellà, però el que també valorem de tu és que molta gent de fora d'ací que no entén la nostra llengua fa l'esforç i la veritat que està aprenent molt amb tu del valencià. I això és molt L'altre important. día iba a decir, soy argentina, no sabía ni que existía el valenciano y ahora lo entiendo perfectamente. Hola, això és meravellós. Sí, sí, sí. También hi ha moltíssima gent que es pensava que també que en la terreta no es parlava valencià, parlava castellà. Y me decían, pero que allí también habláis catalán. Pues sí. No, que tenim gent de Colòmbia comentant pel xat i està escoltant tota aquesta entrevista en valencià, que això també té molt de mèrit. ¿Es en serio? Sí. Comentava que a banda de la teva faceta com a cantant, també ens has regalat 2 llibres. L'últim com a escritora va ser Mi refugio, on ahir coneixíem a Samantha més a fons, no? Que el quedaves nua en aquest llibre, mostrant les teus esports, els teus drames, però també les teves aspiracions i els teus amors, no? És una recopilació de diferents relats de Samantha. Pues sí, la veritat. Ara aquesta faceta la tinc un poc més apartada. No perquè això em ve a temporades, la veritat. Depèn de lo inspirada que estiga. Ahir, per exemple, vaig escriure. Estava supercansada, és que he tingut una setmana de locos, però jo supercontenta, o sigui, supercontenta sempre. Però ahir, per exemple, arribava a casa a les 12, vaig estar gravant una cosa que em fa molta il·lusió, que ja contaré. I estava supermelancòlica i em va vindre la d'anar i vaig escriure, però no estic escrivint gens. No sé si tornaré a escriure en plan perquè estic molt feliç, entonces no ho sé. Però estic molt contenta de que m'hagi donat l'oportunitat de publicar 2 llibres de lo que m'ha donat la gana. Això és el millor, perquè jo escriu el que em dona la gana. I ahí està. Que eres tu en el llibre. Sí. I això també mola molt, m'han donat moltíssima llibertat, o sigui, fes el que m'ha donat la gana, en real. I a tu quan t'inspires? Perquè jo, per exemple, quan escric, m'inspire en els meus moments de tristeses, com a que necessite plasmar en el paper el que se queda per així dins. És en aquests moments quan jo m'inspire per a escriure. No sé si a tu el passa igual. Sí, el que sé que al moment és supermomentani, la veritat. És el que sé que al moment és el que escric i a voltes després ho torno a llegir i dic, mare meva, això no té cap sentit. Que igual sí que va a algun lloc i inclús es pot transformar a cançó. Mai se sap. Un relat de Samantha Vaig versionat. depenent del moment. A banda també, Samantha, ho has comentat en alguna entrevista, que a mi em passa en la meva professió, en la teua també passa, que simplement per el fet de ser dones hem d'estar constantment donant a entendre que són vàlides, perquè més que els homes, se'n jutja simplement pel fet de ser dona. Suposo que t'hauràs enfrontat a moltes situacions així. Tu creus que arribarà un moment en què acabarem en aquests prejudicis que tenim les dones? Jo ho espero, la veritat.
per favor. Perquè és de veres, tenim que donar a entendre tota hora que som vàlides, que som artistes que fem les nostres cançons. A voltes, realment, no sé, és com molt frustrant. Que les dones tenim que estar constantment donant a entendre que som vàlides, però ja no en la música, en qualsevol altre aspecte. De fet, va haver polèmica fa uns dies en Penélope Cruz. Hola, què té que donar a entendre Penélope Cruz? Que ja no és de les millors actrius d'Espanya, sinó a nivell mundial. Què voleu? Per què se la qüestiona a ella? Per què? Quan s'ha qüestionat un DiCaprio? Quan s'ha qüestionat un Tarantino? Mai. Ningú s'atreveix. A les dones se'ns jutja més diàriament, no només en la professió, sinó també en el nostre dia a dia. I espero que algun dia això canvie i puguem ser iguals, no? Que no demanem res més que ser iguals. Jo crec que ja està canviant, perquè ja no som les dones les que no ens callem. No hi ha el col·lectiu en general que també està format per homes. També hi ha molts homes que no callen davant d'aquestes situacions. Jo crec que també és supernecessari que ja no som soles les dones les que estem reivindicant això, sinó jo crec que s'ha globalitzat molt més. Hi ha moltíssima part de la població, tant home com dona, persones binàries, el que siga. Ja estem parlant de la persona en general. Jo crec que estem mirant molt més enllà i crec que ja és com, no, perdona, hasta sí. Que comentava que ja per anar acabant esta entrevista, m'agradaria que mirares més cap al futur i on el veuries a Samantha d'ací 5 anys? El veuries pel mateix camí? T'agradaria complir altre somni que queda encara per complir? Jo sí, vull complir molts somnis, no? Vull fer més música, vull fer més discs, vull anar a Llatinoamèrica, vull aconseguir un disc d'or. No vull continuar tinguent feina de lo que m'agrada, de lo que realment és el meu somni. I ja està. El meu somni és que passen els anys i que jo seguís que tinguem feina, que siga així, que tinga la meva família, els meus amics, tot. No sé. L'èxit per a mi és ser feliç en el que tinc, que passen els dies, estar contenta en la meva vida i ja està. I el que tingui que vindre, que vindre. Jo continuaré lluitant, continuaré treballant, continuaré fent música, continuaré aprenent. I així serà. I el més important de tu, ens quedem amb la teua naturalitat i el teu optimisme, que mai s'acabe perquè és molt important. I que moltíssimes gràcies per haver estat en este primer programa de Caixa Popular Dona, que ha sigut de nou un plaer i que et cuides moltíssim, que vindran molts èxits, d'això estic molt segura, Samantha. Moltes gràcies per convidar-me, de veritat, ha sigut un plaer, ha estat super a gust, m'ha passat volant el ratet este, que ha sigut una hora, en veritat. Sí. Però moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, i cuida't molt, ens veiem pronte. Adéu. Igualment. I adéu a tots i totes. I res, nosaltres tornarem d'ací un mes atentes a les xarxes socials perquè allí vos anirem contant quan serà la pròxima convidada, el pròxim programa de Caixa Popular Dona. Donar-vos les gràcies a totes i tots per acompanyar-nos durant aquesta hora de programa que hem tingut ací a Twitch. Tornem en un 3 i no res. I el més important, recordeu que mai ningú talli les vostres ales i voleu ben alt. Es veiem pronte. Fins la pròxima!